Xavi. Xavi. Son juegos recreativos de Lego. Alice. Anna. Charo. Cesc. Blai, d'aquí. Elisa. Federico. Emma. Marie. Juan Pablo. Luis y más. No me acuerdo. Marta. Rosina. Maite. Pepe. Negra. Robert. Sergi. My name is Bob Morley. I'm in catechist. And I love it. Díscolos. Són els bojos lúcids visionaris que arriben a Cadaqués. Díscolos. Díscolos. Estoy informando, deriva del griego díscolus. Creo que tengo díscolus, que significa difícil. O sea que ya partimos de ahí, ¿no? Y bueno, ¿qué significa díscolo? Son personas que les cuesta acatar las normas, desobedientes. Les cuesta, no tienen facilidad para los grupos, por eso siempre tienden a tener siempre problemas con supervisores o con gente por encima de su poder. Y eso, son personas que les cuesta realmente acatar las normas establecidas. Molts, però molts també, com arriben aquí, suposi que es treuen el protocol y son... ¿Cuál es la definición de un loco? Pero en la vida hay montaña, hay valles, y si no pasas los valles, no puedes disfrutar la montaña. Y es lo que hay, es la vida. Y pues sin estas experiencias no puedes disfrutar. Te voy a decir algo. ¿Puedo? Yo soy tripolar, muchas gracias. With all the discolos that I have met, they have comforted and embraced my soul. Also the characters. There were more international people, there were more freaks and people that were completely questioning the system, and I have found them here, so I have felt very at home here. I són ells, no? D'una sèrie de gent boja però autèntica i també amb l'anhel de ser així, de trobar-se con sus semejantes, ¿no? Esto me pasó y me pueden llamar loco, pero esto me pasó y yo lo sentí, lo viví así. Es indescriptible. Yo creo que el lenguaje no se puede acomodar a lo que uno siente, ¿sabes? Uno quisiera expresarlo, creo que se siente más sacarlo por la música, porque con las palabras no podría explicar. Y el ritual... Disco no, busca el seu camí sense que li guien, no? I no sap que hi ha coses que no li agraden, ja està, i no les vol fer. Si és discolor, és un camí que tu no vols triar. Si et posen un camí que tu vols triar un altre, o vols trobar un altre, doncs clar, vas contracorrent. Sí, és una forma de viure i d'entendre la vida, no? Entenc, bueno, d'escoltar-te tu mateix i fer el que sents. I, bueno, pots ser jutjat i suposo que depèn del context on estiguis, pots destacar més i potser Cadaqués ajuda a no destacar tant, a l'haver-hi tanta varietat. És un lloc on et sents més còmode, sent diferent.
Perquè igual no es poden integrar fora de llocs que no siguin com Cadaqués. Perquè igual t'ha costat molt més socialment i hi ha molt de moviment. Per ser un lloc tan petit coneixes a molta gent diferent, moltíssima. Els díscoles vol dir que són persones diferents, o diferents o ve del grec i vol dir difícils. Simplement gent que va a la seva bola. Jo crec que... Instal·lat i treballo, i resideixo, i creo, i transformo, i transmuto totes les energies que circulen per dins meu. Le pirate de Perafita. Je suis alchimiste à Cadaqués. Je travaille avec plus que 4 éléments. Ils y sont le vent, le soleil. Il y a la pierre, il y a la mer. L'énergie, il y a plusieurs énergies. Quan ets fora, has de tornar, saps? Pots estar allà els temps sense anar-hi, però quan hi ets, és molt energètic, o estàs molt bé, o estàs molt malament, o estàs, saps? Segons el teu estat. Energètic, que els que estan una mica sensibles amb aquesta energia la noten i llavors queden atrapats, literalment. Especial, que no es troba a qualsevol lloc, l'energia que hi ha aquí. I a més, molta gent que ha vingut per un dia i és una anècdota molt curiosa i després s'ha quedat ja indefinitivament o molt de llarg del temps aquí. El ritual que llevan a cabo siempre cuando se intercomunican entre las personas, ¿no? Empiezan a botar energía uno para el otro y a rebotar, pero especialmente aquí es como una energía o que te quedas y te atrapa o te saca expedido volando. Aquí, les coses que a mi m'agrada de Cadaqués és el contacte amb éssers humans que vibren com tu. Jo no sabria dir-te quina és la freqüència exacta. El que sí és que hi ha una energia com molt femenina. Et tria en el moment vital en el que tu vibres amb aquesta sintonia. Això és, Cadaqués és un puls. Tenim pulsos, no?, al cos, a diferents puestos. Pues a Cadaqués hi ha un pulso, hi ha un batet. És un puesto on si te sincronitzes amb el puesto... Jo crec que és un lloc, com ho explicaria, com aquests tubs que corren per la constel·lació, que aspiren i treuen d'un costat a l'altre. Aquí una mica te passa això, no?, que constantment són tubs que entren dins teus, màgics, amb gent, amb la terra que hi ha aquí, amb moltes coses, amb els cels, amb el mar. Són com això, no?, com tubs que t'atrapen i et fan sentir d'una altra manera que només passa aquí. Je crois qu'à Cadaqués, avec cette énergie qu'il y a ici, soit les gens sont bien avec et se sentent régénérés, et se sentent absorbés et nécessitent cette énergie. Jo sempre he notat alguna cosa, fins i tot quan he viscut fora he necessitat venir-ho a buscar. Té alguna cosa especial, el que també penso que pot ser que és alguna cosa molt intens i ho hem de saber gestionar nosaltres, perquè per mi, en el meu cas, pot ser molt positiu o també molt negatiu. Per mi és una cosa com molt extrema i si ho portes en positiu pot ser fantàstic i en negatiu, bueno, també és més intens per mi aquí. Sin emoción, sin pasión, no hay nada. Si un dia estàs de mala llet, no estàs de mala llet, estàs de molt mala llet. Si un dia estàs content, no estàs content, estàs molt content. I així, amb tot, és impressionant. Sí, l'energia està en la natura, l'energia és el verd, el vent, el mar, és tot això. És meravellós. Pedres són una meravella, les pedres, t'enamores de les pedres, vas a les platges i t'enamores de les pedres, perquè cada pedra està parlant, està viva.
con ellas. Las piedras contienen energía, contienen muchísima información. Las piedras tienen una experiencia de un viaje larguísimo donde han tenido multitud de experiencias, se formaron hace millones de años en temperaturas elevadísimas. Claro, ellas tienen una gran información, almacenan, son como una batería, almacenan energía i experiències. La força de les roques, jo sí la sento amb molta potència. L'energia d'aquestes roques que estan en constant contacte amb l'energia del sol, del mar, del vent que tot ho neteja. És com una sensació de molta netedat, de no contaminació. I aquesta netedat xoca amb una persona que viu a la ciutat. Bueno, jo penso que és un meteorit, això, les pedres aquí ja són... tenen algun magnetisme que enganya. This is the place in the world where every rock is that you ever imagined. You go to beaches and you'll see thousands of different varieties of different rocks all thrown up from the ocean. I've seen the ocean throw rocks as big as my head out of the ocean and onto like further onto land. It's amazing to see the... I està ple de pedres que et miren. Són escultures vivents. Vaig tornar... D'on venen? És tota una civilització. És la natura. Bueno, clar, que t'enamores. Vaig fer una sèrie que es deia Escrit a les pedres. Que ja no sé on està, perquè ja he perdut tot, no? I va ser d'enamorar-me, perquè jo veia la literatura a les pedres, veia les paraules, quan estàs a la platja i jugues amb les pedres, i tapar els foradets, els intersticis, que m'agrada aquesta paraula, els intersticis de les roques, i vas posant les pedretes blanques i fas... és jugar, és jugar. Només de veure sortir el sol i a Cap de Creus, no? Ja és una cosa molt, molt heavy. El Cap de Creus és un punt energètic molt fort, és on surt l'energia de la Terra. Nosaltres som unes autèntiques wifis on el nostre cos va encriptant totes les emocions a través del nostre disc dur, que és la ment. Som pura energia. I believe that Cadaqués has a lot of layers and a lot of rocks. It's a hard place. It's a place that's hard in the way that you can't avoid nature. You have to confront it, and you have to confront everything that has happened to you. So I feel that there's a flow here that I connect with a lot of visions, a lot of memories, and I've been able to transform things in a way that has been very magical. L'élément, l'émotion, simple. Du coup, il y a beaucoup plus dans la montagne de ressources différentes qui permettent une autre évolution, autant spirituelle. Y luego está la naturaleza, la energía del parque natural, de todo el paisaje marino, montañoso y los valles. La belleza natural del paisaje, el viento, la luz, las energías de la naturaleza, ¿no? Cadaqués té l'energia de la natura. I aquí la natura és la màxima expressió, no? La roca, el vent, el mar... Una energia forta, però jo també sóc una Leo molt intensa. És que a mi m'encanta la intensitat. A mi m'encanta aquesta intensitat, aquest contacte amb les roques, amb el mar, i jo em sento com a casa. I molt natural, a més que estàs al mig d'una reserva, ja no diguem natural, sinó integral. I això transmet molta energia. El sol fet d'aixecar-te en un dia i poder anar a sa mina de ferro a qualsevol lloc és energia pura. Aquí, una vegada, jo pensava que baixava a l'Antàrtida. Volia dir l'Atlàntida. Pensava que baixava a un lloc que havia estat submergit, que està protegit. No és com si haguessis estat visquent aquí, com si estiguessis visquent en un lloc
atemporal. ¿No? Cap de Creus es una maravilla. Es como entras a otro mundo. Es increíble. No puedo expresar o explicar. Es algo que tienes que ver. Pues, no. Et dones compte que Cadaqués està situat en un espai on al voltant hi ha un profund silenci. Parece de otro planeta, ¿no? Tiene muchísima energía y se siente, ¿no? Se siente claramente. La montagne est toujours réelle. Elle est là avec ces éléments qui nous rappellent à la Terre. Même si, bien sûr, le Cap des Creus regorge de sources naturelles de pierres, les rythmes binaires ou les mathématiques quantiques. El Cap de Creus, aquesta energia que té, és com una lluna plena permanent. Quan hi ha lluna plena, diguem que això expandeix, manifesta les teves energies, amplifica les energies, la lluna plena. Pues jo dic que Cadaqués és un puesto de lluna plena permanent. Les portes... Vaig llegir unes coses de tramuntana i diuen que és un vent, en els mapes antics, que és molt nociu, però també que en moments és molt bo per despejar-te, però que estar moltes hores en tramuntana també se'n va. I per començar hi ha gent que no suporta la tramuntana, a mi m'encanta. La tramuntana a mi em neteja i me fa ordenar el meu cap. És com un cop de roba que acabes d'estendre i li dona l'aire i fa bona olor i te fa sentir bé. Veus aquell cucurugú que és blanc, portada una tramuntana fresqueta que t'alegra el cos i després tens els teus moments especials. I tot ajuda en aquesta creació, no? I fas un viatge... El nostre cos torna a ser terra i la nostra ànima se'n va cap a la galàxia. Diuen que som semilles galàctiques, que venim a la Terra per tenir una experiència humana. Es un... Bajé el monte aquí, a Cadaqués, y he visto Cadaqués, y pasó algo mágico, no sé, no puedo explicar. Perquè estava fotografiant un dia al mar i de cop en el moment de fer la fotografia hi havia un raig verd que anava a l'aigua. Et en marchant le long du littoral, je suis arrivée à un moment donné sur une petite crique. Je me suis sentie en fait accaparée par une énergie, je ne peux pas vous expliquer, quelque chose qui est rentré dans moi et qui a fait que j'ai senti une énergie dans mon corps qui m'a donné envie en fait de rester, de revenir et... També diuen que hi ha boscos de llum, en Cap de Creus, hi ha moltes coses, no?, energètiques, pots creure i pots no. Però jo sé que moltes vegades, com he estat molt bé, he estat perfecte a Cap de Creus i altres vegades tinc necessitat d'allargar-me, d'estar malament, nerviós. Viuràs en una illa amb arbres al voltant. I jo estava a Barcelona i ni pensava mai en Cadaqués, estava en una situació molt diferent. Acabaràs en una illa y cuando vas venir a Cadaqués dic que es la illa. Cosa diferente para mí cuando atraviesas el Pení y las curvas, atraviesas un portal. Ni el espacio ni el tiempo van igual, ni las sensaciones, ni la forma de pensar, ni la libertad de expresión tampoco, ¿sabes? Esta sensación de ir hacia atrás, pero en el futuro, en el presente. Bueno, yo sé que había muchas brujas aquí, pero vi que aquí antes era las mujeres, las viudas, era como en Grecia, ¿no? Todo en negro. Esto me acuerdo siempre. And my first night I came across 7 javelinas, black javelinas in the alleyway. And I stared them down, and I was very late after a late night party, a late night dancing,
and I stare down the pigs. And then I stepped aside, said, "You know these streets better than me, go on." Es una teoría. Sí, me han contado que tiene mucha historia este pueblo, ¿no? Todo eso, lo que ha pasado en la estructura queda, ¿sabes? La energía, sí, aquí, y es un magnetismo total. Tu diràs. Sí que recordo a Cap de Creus una vegada amb una amiga que vam pujar a tirar les cendres per allà, que va ser preciós. I va ser un moment que va començar a fer vent, les cendres van pujar així, els altres estaven a baix tirant flors i va ser entre còmic, màgic i especial. Uau, això és aigua? Ara mateix estic remant per l'aigua o estic remant per l'univers, entre les estrelles, entre els planetes? Pero bueno, la sensibilidad de uno es la que es y hay cosas que se sienten y que se perciben, y en mi vida he tenido muchas experiencias de cosas que no puedo explicar. Yo no puedo decir cómo son las cosas, no soy un científico, no tengo esta cualidad, pero he sido testigo de situaciones y de cosas, a ver las haylas, ¿no? Por supuesto. I vaig tenir una experiència amb un tripi. Era un ocell que planejava per tot el casc vell, el call jueu, que la realitat la veus, però també està bé imaginar-te la teva història, no? I aquí jo he tingut moltes visions, perquè m'han parlat les roques, m'han parlat les muntanyes, m'han parlat el mar. Jo m'he ficat a dintre i he tingut la sensació com que podia respirar a dintre de l'aigua. Si s'obren les aixetes... Si crec en les fades? Clar que sí. Però tu ets una fada, segur. Crec que existeixen les fades. I és un dels meus primers flaixos que recordo de realitat. Tot allò semblava que ja ho havia viscut, que ja l'havia viscut en una altra vida. Era un lloc on té... Si és surrealista o real. Cadaqués és molt autèntic. O sigui que potser lo surrealista és el que hi ha fora, eh? Però màgic, però per moltes coses, moltes. Jo crec que és real, el que passa que des de fora potser es veu surrealista. Però és real, nosaltres estem vivint aquí. No, és que no... There and here, it's just more apparent. Maybe because the erosion of the rocks, because of the brutality of the sea, because of the sincerity of the conversations that you have here, you get closer to your soul, and in that way, the surrealism emerges in a more mythical way. Quan vas al món dels somnis, quan estàs entre dimensions, en altres planos, això és real, és la teva ment que està treballant, és el tercer ull que està treballant per connectar-se entre portes, diferents dimensions. Jo crec que és real, però no sabria exactament definir-ho, sinó un puesto que la gent és lliure, que s'adona una sèrie de llibertats. Ho diria que és com un manicomi sense retxes, que aquí tot, el que un altre lloc pot ser anormal, aquí és normal. Penso que la realitat la crea cadascú des de la seva pròpia visió. Es confon tot, no saps què és real i què no. Right now, still being in Cadaqués, I know it's very real. I clar, això en la dimensió més densa, espessa i sòlida, això és surrealisme, irreal, locura, etc. Però jo trobo que és al revés, Això deixarem d'estar aquí, i anirem a lo real. Potser aquí és la realitat
i és la resta del món, no?, que ho està interpretant diferent. Potser no ho veuen amb prou claredat. Jo penso que és tot molt subjectiu. No hi ha una realitat, no hi ha una realitat igual per tothom i això està clar. Llavors, per mi, això pot ser la realitat. I pot venir una persona de fora i dir que no, que és surrealista, que posar-li tot el rotllo que ja té. Però per mi és la meva realitat. I llavors és igual de vàlida que la de la persona que viu a ciutat i té la seva feina i la seva vida habitual. Vull dir, tots són realitats i totes jo crec que han de ser compatibles. La gent, segurament, tot és una mica surrealista. Vull dir, trobes... O realisme, no sé si és tan realisme, per mi és realitat, és el que dius al final. No és tan surrealista, és real, no? És trobar-lo. Podria ser. Soit c'est contraire. Je ressens que oui, c'est irréel. Perquè jo per mi surrealista és la part més real, no? Que aquesta roca, no? Això tan sòlid, és tan sòlid que a vegades és com irreal. A mí, eso me lo pregunto yo cada día. Cada día estoy en esta dualidad de decir, pero a ver una cosa, es que son un mogollón de sensaciones. Yo siento que en Cadaqués desaprendo, no sé, como que me voy atrasando en cuanto a tecnología, cosas y tal, no lo sé. Siento que desaprendo, pero en esa sensación de desaprender, siento como que no me pierdo nada en otro lugar, es rarísimo. Y yo qué sé, y también la belleza me encandila. Yo me levanto por la mañana con un tremendo diciendo, Dios mío, ¿qué hago aquí? Estoy atrapada, hay que moverse. Y a medida que mi mirada va observando mi entorno, pero no sé, a medida que van pasando los minutos, ya se acabaron las paranoias de qué hago aquí, a dónde voy. No, digo, estoy donde tengo que estar. O Nera, ¿qué vas a hacer mañana? O ¿qué va a pasar en un futuro? Y digo, no me preguntes por el futuro, ahora estoy donde tengo que estar. Esa sensación rarísima que antes no... Pero puede ser que sea la manera real, ¿sabes? Pero nunca lo sabremos. ¿Qué es la definición de surrealismo? Que en Holanda hay un dicho que no hay coincidencias, todo es... Pero coincidencias no son coincidencias. Hay algo entre la tierra y el cielo que creo que ya no nos conocemos, o no sabemos, o no entendemos. Pero hay algo. Y hay que, pues quizás descubrir, pero hay que disfrutar. Com el surrealisme és estar per sobre el realisme, és qüestió d'imaginació i a partir d'aquí, la imaginació és una font important per a la creativitat, no? És real i tot l'altre és surreal. Hi ha una barreja de tots dos. Hi ha turisme, no hi ha turisme, hi ha tramuntana, hi ha vent de mar, hi ha pensaments positius, de pujades de molta alçada, hi ha grans baixades. Sí, jo sí, em sento molt lliure. Tinc molt d'humor i llavors prenc les coses d'una altra manera i si puc demostrar-lo, sí, sóc jo mateixa. Per això està l'art, d'entrada. Absolutament. El surrealisme va venir aquí per el Dalí, clar. Més surrealista que ell, ningú. La realitat està aquí. Lo de més és real. Està claríssim. That there's a surrealism that has a certain capacity to embrace human contact. It's a warm surrealism, I would say, which is different than the surrealism that has marked this city with Dali. I think that... Una mica volats, però ja des de sempre que venien gent especial i suposo que Dalí i els artistes que van arribar van potenciar, no?, internacionalitzar el món. A partir de que en Dalí ja va estar aquí, que per algú es va quedar aquí Cadaqués, en Dalí. I sí, pot ser una mica surrealista, però dins del surrealisme és en un àmbit natural, però perquè és Cadaqués. Fora d'aquí pot ser el mateix personatge, seria totalment discriminat i aquí hi ha un sentiment de llibertat molt gran, que això crec que és algo molt important.
Bueno, pues yo ni sabía que Cadaqués existía en el mundo. Y soy licenciada en Bellas Artes, con lo cual he estudiado a Dalí hasta la saciedad y no sabia dónde coño estava Cadaqués. I llegué a... Que és un lloc on hi ha muses i artistes i es troben aquí. L'art es viu aquí. Llavors, les persones que saben que venen a fer això, a promocionar l'art, a estar amb l'art, viure l'art perquè són art, quan entren aquí ho saben, senten. I ser artista ve a ser una mica diferent. Tampoc és no estàs en un altre... No ets millor ni pitjor que ningú, sinó que tens una visió diferent i la vols expressar. Tothom té... This is a very intensely creative place. Filled with wonderful people, amazing artists. You have to be humbled by the amount of talent around here. You cannot. You have to be. It's very. Con la natura és més forta que l'ésser humà. És un lloc ple de... on va caure un meteorit a Cap de Creus, un lloc mineral, ple de pedres, ple de quarts. Del Camino de Santiago, tot el que també Cap de Creus, perquè tot abans era un camino de cuarzo, ¿no? De quarts. Nada. Tiene energía, cucrucuc, todo el rollo, mucho cuarzo. El cuarzo puede ser. Dicen más bien los bipolares, ¿eh? Polares vienen por el cuarzo. A mí me han dicho. Juste avec le métal, c'est comme un xylophone, c'est juste le bruit. Il a envie de faire du bruit. Si on veut y vivre, on est accepté. Perquè la gent d'aquí tenim aquest hàbit, o és simplement un punt de vista que és normal. La perspectiva. O sea, eso de bipolar, yo quería estudiarme eso de bipolar porque a veces pienso, no, soy Géminis, tengo una dualidad que no tiene nada que ver con la falsedad, eres Géminis, eres falsa, tienes dos caras. No, es que dos personas viven en mí ahí como dos seres, completamente los dos fuertes, los dos completamente ciertos, que creo completamente en ellos dos y yo soy el árbitro de ellos. O estoy cogiendo una de las dos, porque por eso tengo a Juanita y a Medusa. Esta Juanita y Medusa son estos personajes que controlan, que tienen completamente poder día a día. Bueno, tothom tenim una part bipolar i tothom tenim dies dolents i aquí afecta molt la lluna i el clima i te fa treure de dins tot això. Pero si tuviera solamente esta parte de la gente y no la naturaleza, me volvería loco. Está bueno tener esos dos puntos. El ritme de la música és com una possessió, no? És com una possessió que fa que s'arranqui una cosa de crear, no? Que quan canto i les lletres que me surten amb immediatesa en aquells moments, penso que sóc un mer vehicle, no? I bueno, jo com que sóc extremista, pues m'encanten aquestes variabilitats, no? El temps ho marca, aquí els elements són molt presents, tot molt present. Una illa que viu per si mateixa, com un Gaia propi, la naturaleza y la tecnología se fusionan y se transmutan. Sí, no, Cadaqués. He viajado un poco y no hay nada, ¿no? No. I was looking for an adventure, and by a weird chance of fate, this is the place where that adventure happened. My trip totally starts here. És un lloc on primer surt el sol de la península, on primer se'n va, i com a Roses encara tenen sol, nosaltres ja estem en penombra, no? És com una mica... Bueno, la natura i la gent, les dues coses, dos contrastos. Vull dir, gent que no hagués tingut ocasió de conèixer i la natura. Des personnages, des gens à Cadaqués qui sont différents, qui sont variés. Beaucoup effectivement d'artistes, beaucoup d'artistes musiciens et qui aussi acceptent d'autres artistes pour enrichir au fur et à mesure
cette variété qu'il y a ici à Cadaqués? Cadaqués ens ha triat, sens dubte. On est accepté. Je ne suis pas venu à Cadaqués parce que les énergies m'ont attiré. Je les possède déjà. Mais ça me permet de me sentir bien avec moi-même, simplement. Sí, yo creo que Cadaqués me trajo para acá. Yo siempre he creído que es como un imán, ¿sabes? Un magneto, así. Podria ser que m'hagués triat, perquè jo no busco, jo trobo. Vaig trobar Cadaqués. Además, pues la apoderó de mí. Pues en este sitio sí que me quedaba yo un rato. Yo siempre utilizo que estoy atrapada en Cadaqués. No, porque Cadaqués es inánimo. Inánimo. No tiene ánimo. No puede escoger nada. Cadaqués started speaking to me, like in a aesthetically, the environment, the people, the nature, the landscape, the history, and the underlying history. It was all juxtaposed in a way that it was so enchanting and enticing for me that I couldn't stop. I stayed. Pero todavía estoy aquí y me encanta el pueblo, la gente, hay de todo. Cadaqués és la natura, la soledat, el silenci. Per això a l'hivern, naturalment, Cadaqués. Creo que hay algo que no lo sé explicar. Y que no soy nada hippie con estas cosas, pero esto de la energía, un querer y no querer, un contigo pero sin ti. Caigudes i aixecades, sí. I Cadaqués. També de superació personal, és a dir, d'introspecció. Aquí se't posa de cara i és un camí molt, a vegades difícil, i a vegades he estat a Cadaqués i he tingut que anar-me'n. És un caminar cap a un mateix, crec jo. It's a land of solitary people that have great capacity for relationship. You feel very alone because you're talking to your soul in a really direct way, but at the same time, you can have deep relationships. Really. Després depèn de lo que aguantin aquí, si es queden, si marxen. Hi ha molt de moviment, hi ha molt de carinyo també, que després de gent que no tornes a veure mai més a la vida. I això és duríssim, Tothom que ve aquí escapa d'algú o ve a buscar un altre rollo. El primer invierno que me quedé aquí, quería experimentar cómo era el pueblo, porque todo el mundo me decía que era vacío, que conocías a la gente del pueblo, que te invitaban a comer, que guitarra para aquí y para allá. Y dije, vale, me quedo. Y me quedé y empecé a sentir lo que era la soledad física y un poco creo que, no sé, psicológica también, porque no ves a nadie en un punto y es como oprimir fatal y me sentí como un alma en pena. Que podemos acceder, pero con el privilegio de seguir en esa libertad, no atrapado en el sistema, pero desde nuestra perspectiva. És una alineació. I no és que ho cregui, no és una qüestió de creure, perquè creure és una cosa de la ment. Les voluntats personals amb les voluntats del puesto, amb la voluntat de l'univers, tot se sincronitza i llavors les coses passen. En principi, que Cadaqués és una història d'amor-odi. I és com si no te volguessi aquí, no? Sí, sí. I tens les baralles que tindries també amb el teu amant, no? This place, all you have to do is go step out and do anything, and it's like, wow, you know, what a place. Step out and do anything, and you're gonna have a magical day. C'est une philosophie de vie, juste une simple façon de vouloir vivre, libre. Aquí hi ha molta llibertat i a més no ets un número, ets una persona amb el seu caràcter, per lo bo i per lo dolent. Sí, té un magnetisme, té alguna cosa. Jo dic, no cal voltar pel món, el món passa per aquí. Potser.
potser sigui l'última resistència. Sí, per això quan venen els turistes és un altre món, no? El que sí que ara, en fa uns anys enrere, ha canviat molt, evidentment. I no sé on anem, no sé on anem. O sigui, si volem salvar-lo, si no, si volem... Ja no, no? O sigui, no podem ser tan PortAventura, perquè si no... Yo creo que es el miedo a la propuesta que te hace Cadaqués de ser libre, ¿sabes? Que por primera vez siento que pertenezco a algún sitio, sin pertenecer, ¿no? Y es un sitio difícil. El pueblo no te abre las puertas así por la cara. Pero después cuando pasas como que tienes que pasar unas pruebas, ¿no? Y cuando pasas ese tipo de obstáculos, te aceptamos como díscolo. But there's a path here that when you step on that path, it smells like honey. And it just, you know you're on the right path. You just keep smelling the honey and you get to some magical places. Aquí convivim moltes races, moltes espècies diferents, de puestos diferents, però hi ha un element comú en tots i això és el hilo conductor. La Terra està pujant de freqüència. Si nosaltres, com a éssers perceptius, no canviem aquesta freqüència i ens fiquem a la mateixa de la Terra, desapareixerem. It goes both ways. I love Cadaqués and Cadaqués has come to love me. Y sí, soy isleña de una erupción volcánica, tanto a través de mis padres como a través de la vida, aparecí. Més colors, només és escucucu. Vaig enamorar. Vaig trobar la llum i ja està. És molt senzill. És un amor. Cadaqués i res més. El com i per què és algo molt senzill. Senzillament vaig néixer en el poble de Cadaqués. Vaig néixer aquí. Pues bueno, las personas estamos viviendo en un mundo donde estas maravillas se esconden tras toda la estructura, ¿no? Que hi vinguin gent d'artistes a Cadaqués, perquè si no, no és Cadaqués. És que no sé com explicar-lo. És una sensació com si el pulmó agafessi més aire, com si la vida fossi més lenta, la poguessis viure al moment, no el demà, corrents, o el passat, en pena. És com que és el que hi ha. És un viatge sense sortida de Cadaqués. Ja Cadaqués és el propi viatge. Estem en extinció. Segur que estic. I aquí estem. Es fuerte Cadaqués, eso seguro. No, es fantástico Cadaqués. Aquí no me muevo. ¿Cómo? Es muy interesante. Yo creo no sé, la palabra es un mundo que descubrir. Y ojalá que no me muera mañana, para ver Cadaqués ahí por mi ventana. Pasha. Sí, un placer. Si sents en el teu cor que el teu camí s'ha d'emprendre, només has de deixar que els teus peus et guiïn, anar endavant, sempre endavant, no pensar en el que és passat, perquè tot és ara i aquí, en aquest present. Aquí vine i experimenta això. Díscolo, vivan los díscolos, vivan los díscolos.
és un lloc on resideixen els últims díscolos del planeta? Possiblement. La Bodegueta Project, un lloc on els díscolos es troben. Creer per crear.